Bona tarda, benvinguts a la Casa Llotja, seu corporativa de la Cambra de Comerç de Barcelona, i amb aquest acte de reconeixement a les bones pràctiques de responsabilitat social empresarial. Per mi és un plaer donar-los la benvinguda, saludar especialment el doctor Santacreu, conseller delegat de DKB i president del grup de treball de responsabilitat social empresarial de la Cambra de Comerç, el senyor Javier López, director d'Economia Cooperativa de la Conselleria d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya, i a tots vostès, benvinguts amb aquest acte. Acte que coordinarà després el senyor Josep Maria Canyelles, coordinador del programa Responcat. Bé, l'acte d'avui vol ser un reconeixement a empreses que s'inicien o que fa molt poc es van iniciar amb la responsabilitat social empresarial, i no fa gaire que vam marcar el punt d'arrencada de Respon.cat com a iniciativa empresarial per al foment del compromís que suposa la responsabilitat social. Les cambres vam entendre que si volem que la responsabilitat social empresarial formi part d'un compromís de les empreses estès i profund, calia agrupar les empreses més compromeses, i així es va fer. Com a Consell de Cambres ha estat molt satisfactori haver ajudat a promoure i acollir el projecte Respon.cat, que té la voluntat d'ocupar un espai rellevant de trobada i de participació, de desenvolupament i de promoció per part de les empreses que en formen part. Té un gran mèrit que en moments complicats tantes empreses hagin sumat esforços i hagin generat complicitat per a fer a un pas com aquest, fet que atorga més rellevància a la iniciativa i mostra el sentit netament empresarial de la responsabilitat social com una manera millor de fer empresa. Com a Consell de Càmeres observem que l'esforç fet en anys anteriors amb moltes accions i projectes pioners, com els programes RC Primer, Transparència o la participació amb el programa europeu Cogita, han donat el seu fruit. Estem construint un territori valorat des de dins i des de fora per atributs com els ètics, de transparència, de sostenibilitat i de respecte a la diversitat. Trobem així una certa coherència en l'itinerari que hem creat entorn del foment de la responsabilitat social. Primer, desenvolupem una metodologia a l'abast de les pimes, que després vinculem amb la cadena de valor, permetent així veure la capacitat d'adaptació d'aquestes a futurs requeriments a l'entorn de la RSE, que puguin plantejar tant la gran empresa guient com l'administració a través de condicions, els plecs de la compra pública. I després animem l'escenari de la responsabilitat social empresarial amb la creació del Respon.cat, del qual en Josep Santacreu ens parlarà més tard. A partir d'aquí, amb una mica més d'esforç, crec que podem avançar amb la generalització de la responsabilitat, l'alineament de les polítiques empresarials en aquest àmbit amb els objectius de país i, finalment, anar avançant en la vertebració de territoris socialment responsables. Avui estem fent un acte de reconeixement a algunes d'aquestes empreses a través de la publicació del recull de 20 fitxes de bones pràctiques. Aquestes fitxes ens mostren una realitat, que el procés de millora contínua basada en les bones pràctiques integrades en la gestió empresarial no depèn ni de la mida de l'empresa, ni del sector on opera, ni del territori on està ubicada. Depèn de la voluntat de les persones que la dirigeixen.
Des del Consell felicitem aquestes 20 empreses, i més la majoria, tot expressant el nostre desig que aquestes empreses facin d'efecte mirall a moltes d'altres.